començar la teva relació amb el 3x3, com neix el teu sentiment cap a la disciplina? Bé, doncs va ser d'una forma una mica accidental. Jo estava treballant a la Federació Espanyola de Bàsquet amb 5x5 dins de cossos tècnics de seleccions júniors i es va plantejar poder jugar un campionat del món de 3x3 i nosaltres no sabíem exactament què era i com anava i a partir de llavors doncs, ja va anar tot rodat de que vam descobrir la disciplina, va ser una cosa molt espontània i des de llavors doncs, que no he parat amb el tema del 3x3. Aquell any vaig jugar-lo, però després ja ha sigut ser entrenador, ser supervisor, ser organitzador d'events i diferents coses. Com ha evolucionat el 3x3 a Catalunya? Bé, a Catalunya doncs, no ens hem d'enganyar que el 3x3 i el bàsquet al carrer des de fa moltíssims anys, abans de tot aquest auge, ja es jugava, tothom, si més no, en el seu club, en el seu poble o amb els seus amics ha jugat al carrer i bé, i ara el que s'ha fet és una mica, doncs la Federació Internacional ha volgut treballar per ampliar-lo, per arribar a ser olímpic i ha posat unes normes. Llavors s'ha com una mica oficialitzat més el 3x3 i això ha donat pas a que aquí a Catalunya, des de la Federació Catalana estem empenyent molt fort perquè tothom pugui jugar al 3x3. En Sergi Pino ens va dir en una entrevista que vam tindre amb ell que principalment tu i la federació éreu els principals culpables d'impulsar el 3x3, o sigui que Catalunya fos de les primeres comunitats autònomes en fer-ho. Com sorgeix la idea aquesta de dir, va, anem a potenciar això perquè té futur? Sí, aquí a la federació sempre s'havien fet 3x3 i ajudar a organitzar quan venia la NBA o alguna marca comercial es feien 3x3. Però bé, va ser fa 4 anys que em van trucar, jo estava de seleccionador espanyol i em van dir que volien desenvolupar molt més el 3x3 i és el que s'està fent aquí a la federació. Primer és amb productes com el circuit d'estiu i ara ja amb campionats de Catalunya d'hivern. L'any passat es van crear els primers equips espanyols professionals del 3x3. Va haver-hi una aposta molt important de Marc Gasol i la ciutat de Girona per representar el primer equip 3x3 professional català. Com és aquesta aposta, com influeix aquesta aposta de Marc Gasol i de tots els clubs que han creat l'equip 3x3? Sí, això està ajudant molt, el Marc Gasol, des de la posició de president d'un club, apostar per crear una secció, però a Tarragona, al Tarraco, fer un club exclusiu només de 3x3, sense que hi hagi 5x5, i després totes aquests centres de tecnificació també i acadèmies que hi ha arreu de Catalunya, el que fan és millorar jugadors, però a sobre poden competir en els nostres events de 3x3 i això fa que hi hagi un moviment que ajudi a fer créixer el 3x3. Veus molt lluny la creació de la Lliga 3x3 a nivell estatal professional? Bé, de manera professional sí que la veig una mica lluny. El que sí que cada cop quan més clubs apareguin i més equips vulguin jugar al 3x3 serà més fàcil que s'acceleri aquest procés. Està clar que molta gent ho vol, que una lliga nacional ara mateix ja tindria cabuda, amb un grup de 12 equips que tranquil·lament sortirien, i és una mica empènyer a que els clubs facin el seu equip sènior, a part de tenir base per començar a treballar el 3x3 des de ben petits. Creus que si es fes la lliga, molts jugadors, per exemple, a nivell de lligues LEB o així, que està molt precaritzat, tot això aniria directament al 3x3, aquells que competeixen amb un club a l'hivern, ja sigui LEB Plata, EVA, tal,
i a l'estiu, doncs, amb els circuits aquests que van a fer el 3x3, creus que hi hauria més d'un que faria el pas definitiu? Sí, jo crec que més d'un jugador doncs, que està doncs, en una lliga intermitja i veu que a l'estiu ell s'ho passa bé amb el seu equip de 3x3, doncs si hi hagués la mateixa lliga que està jugant ell, però en format 3x3, jo crec que sí que hi hauria bastants jugadors. En quin punt es troba el 3x3 a nivell estatal i català en relació a l'europeu? Bé, a Europa és el continent on es treballa més el 3x3, on s'està treballant més el 3x3 i on hi ha més països i federacions que estan treballant molt el 3x3. Llavors ens trobem que tant Espanya com Catalunya anem una mica retrasats respecte a Sèrbia, respecte a França, respecte a Holanda, Hongria i inclús Letònia i Rússia. Llavors aquests són els països que ara mateix estan apostant molt. Coincideix que són països amb el 5x5 petit comparat amb Espanya. Llavors Espanya som un país encara molt de 5x5 i per això està costant una mica més. Però a poc a poc tindrem més equips jugant a nivell europeu, World Tour i tornejos arreu del món i això farà que ens equilibrem amb aquests països. Ara tirant una mica cap al teu perfil com a seleccionador espanyol, com va ser el moment en què et proposen ser seleccionador nacional? Sí, doncs bé, la Federació Espanyola va veure que a partir d'aquell Mundial del 2012 això seria una cosa anual, que cada estiu hi hauria campionats del món, campionats d'Europa i ara mateix Jocs Olímpics. I bé, jo estava en aquell moment treballant allà i m'ho van oferir. Llavors, sense pensar-m'ho gens, vaig acceptar perquè és una disciplina que m'agrada molt, molt diferent al 5x5 i ser seleccionador, poder conèixer els jugadors i fer-los créixer i fer créixer a la federació per competir arreu del món era una cosa molt atractiva i així va anar. Explica una mica com és el procés que fas per seleccionar els jugadors, ja que no hi ha una lliga 3x3, com ho fas i quins perfils busques, no? Sí, el jugador de 3x3 està clar que no hi ha encara competicions durant tot l'any, llavors el que sí que faig és intento controlar tots els que juguen a l'estiu i després durant l'hivern està clar que aquests jugadors encara molts juguen a 5x5 i es tracta de mirar el perfil que encaixi amb la disciplina. És bastant, com he dit, diferent al 5x5 i jugadors que poden ser molt bons al 5x5 igual no poden ser tant al 3x3 i al revés, jugadors que són algun complement de l'equip de 5x5 sí que poden donar el perfil i el que em fixo és amb això, perfils amb jugadors molt polivalents que puguin fer diferents coses tant en atac com en defensa. Has de ser capaç de defensar un petit i defensar un gran, has de ser capaç de tenir un contra un de cara i un contra un d'esquenes, has de tenir molt bona mà, has de ser dur, has de ser molt bo físicament. Totes aquestes coses les vaig veient en els jugadors que juguen 5x5 durant l'hivern i llavors vaig seleccionant una mica aquest perfil. Com a seleccionador, quins són els principals objectius que et marques? Home, ara el que ens marquem, clar, en masculí tenim uns, en femení hem aconseguit ja moltes coses, llavors en masculí l'objectiu sempre és intentar cada estiu poder jugar al Campionat d'Europa, s'han de passar unes fases prèvies, uns qualifiers complicats que et donen pas al Campionat d'Europa, però en masculí l'objectiu és jugar-ne, ja n'hem jugat més de 4, llavors i després intentava poder jugar al classificatori pels Jocs Olímpics de París 2024, que ens queden ara 2 anys per poder classificar-nos bé en el rànquing i poder disputar un preolímpic, que això seria el màxim i les noies el mateix. Han guanyat aquest any el Campionat del Món,
han quedat campiones de categoria júnior i el seu objectiu és jugar als Jocs Olímpics de París. Ara, tirant una mica pel perfil de les teves tasques aquí a la federació, com comentaves abans, el del circuit 3x3 ja fa uns anys que es celebra, però a partir d'aquest any s'ha creat la primera competició quinzenal, no? Sí. Com sorgeix aquesta idea de fer per primera vegada una competició que tingui durada a l'hivern, no? Sí, durant els últims anys hem consolidat molt el circuit d'estiu. Moltes ciutats, molts clubs, molts jugadors volen participar-hi i de totes les edats, no? Llavors és bo que tant en masculí i femení hem tingut totes les categories i ara el que es tractava és de donar un pas més i aquest pas més era que hi hagués 3x3 durant l'hivern. Llavors vam crear una competició de lliga, sí que no es juga cada cap de setmana, sinó que es juga cada 15 dies, més espaiós, però bé, era un pas que s'havia de donar perquè gent que disfruta molt a l'estiu també volia poder tenir l'opció de jugar a l'hivern i amb això estem. Hem pogut sortir amb categories de mini, infantil, cadet i sènior, amb femení de moment només amb cadet, però ara el pròxim mes ja arrencarem amb categoria sènior femení també i des d'aquí també animar a tothom que es vulgui apuntar i inscriure's en aquestes competicions perquè el 3x3 està creixent i pronostiquem que en 2 o 3 anys les lligues aquestes seran molt exitoses. La competició ja ha disputat les primeres jornades. Quina valoració fas, si hi ha hagut algun increment o algun aspecte diferenciat entre les primeres i l'última que s'ha organitzat? Bé, el format és una mica diferent. Està clar que com el 5x5 no pots anar d'una ciutat a una altra per jugar només un partit. Llavors tu saps que jugues 3 partits, no? I aquesta novetat, el primer dia potser sí que sorprèn una mica, però ara mateix ja estem en velocitat de creuer, cada 15 dies tenim la jornada i bé, es troben allà els 4 equips del grup, és com ara que estem en època de Covid, és una mica bombolla, perquè és el grup que juga entre ell i fas tu els teus 3 partits i la classificació va sumant, i cada cop jugues a casa d'algú diferent i realment està anant molt bé i estem molt contents. Heu dut a terme algun pla de comunicació o com ho heu fet per donar a conèixer o donar la importància que té el 3x3 a les xarxes o perquè arribi la gent? Com ho heu fet? Sí, això és un tema que costa. Realment, des de la federació, està clar que hi ha més de 400 clubs arreu de Catalunya i s'ha d'intentar arribar a tothom. Llavors el que vam fer durant tota l'època de pandèmia i l'any passat és reunions a cada província de Catalunya perquè tots els clubs s'acostessin, poguessin conèixer el producte i vam presentar aquestes lligues i aquests campionats de Catalunya. Llavors, a partir d'aquí, tots els clubs interessats van fer-nos-ho saber i també després es van fer uns webinars que els tenim penjats al YouTube de la Federació Catalana perquè tothom sàpiga d'aquests campionats i que tothom pot jugar-hi. I tot aquest pla que heu fet, entenc que és complicat i sobretot en una primera edició que molta gent s'acabi animant, quin èxit us ha donat? És a dir, una gran resposta o creus que es podria fer d'aquí a un futur immediat més coses per... Sí, està clar que hem començat amb pocs equips, el que sí que volem nosaltres és cada any anar incrementant, i llavors per això ara el pla d'atac cap a aquesta informació serà molt més gran i ja ens estem preparant perquè ja sigui amb tot tipus d'estris per la comunicació actuals, des de les xarxes que coneixem i webs i webinars i després històries, si parlem d'Instagram, després canals de televisió com Twitch, tot aquest ha de ser el futur perquè passi perquè la comunicació arribi a totes les cases.